Aquest matí jo volia llegir o escriure com cada matí. Ja començava a fullejar l'únic llibre d'aquesta casa, un diccionari de 2 volums, que descansa damunt d'una gerra. El diccionari és un vell amic de la família. Quan era petit, l'afegien en una cadira perquè arribés al nivell de la taula, i avui encara m'impressiona. M'ofereix un veritable niu de sorpreses, on puc accedir de tota banda. No puc girar els fulls a l'aventura, i d'una troballa a l'altra, mil camins s'hi entrecreuen. L'esperit hi llisca i salta com un palet damunt de l'aigua. Sembla dictar el meu caprici. Més avui no l'ha volgut dictar, ni l'ha volgut seguir. M'ha calgut igualment entendre al cap d'una estona que totes les plomes eren amossades i que no faria res de bo. L'aire de pluja havia penetrat dins la sala, sense que me n'adonés. Me feia rondar entorn de la taula. Quan el seny m'aconsellava de treballar, no hi consentia. Quan la intel·ligència desitjava moldre i classificar, les sensacions m'eixien del cos com les fulletes d'un branc. El que tu vols fer, deia l'aire, encomanadís, no és gens raonable. Més val que siguis obedient a les harmonies naturals. Un poeta no és un savi. Si aspires a establir una obra viva, és necessari que respiris delitosament. Cal que abracis l'aire, com ho recomana el vell adagi Carpe Diem. L'aire de pluja té un parlar imperiós. Quan m'ha manat davant de la finestra, m'he avingut amb la veritat del seu raonament. Hauria estat una desgràcia de deixar córrer l'encís d'un matí semblant. Hi ha en la vida uns moments ideals que aviven els ulls i l'oïda i ens fan sentir una benestança comparable a la que sentiran les muntanyes entre boires i bromes. Allà, les muntanyes s'esvaeixen sense misteri. Perfilen 100 i 1000 corbes volanderes per assenyalar únicament que participen al mateix joc. Qui les coneixeria? 3 estels i 3 vents, que s'estaven tan iguals els dies d'estiu, ara caminen com unes teranyines del cel. Tot el cel és un ample vidre d'un gris molt clar. El paper on vaig traçant aquestes ratlles ja comença a recollir unes gotetes esgarriades, tan fines que només agafen una lletra i deixen unes taques menudes. Si és discreta, la pluja vol col·laborar amb mi. Altrament, m'obligarà a deixar l'escriptura. He sentit batre les ales d'un orandol. Els pardals s'aixequen dolçament de terra. Semblen engolits pels horts. I ara, sense decelar el seu principi, s'equilibra una sinfonia viva i resolta amb uns instruments de fullí de vent. Qui la toca i qui la mena? És la música d'un matí de pluja. Entrem en un palau de sonoritats i les més familiars revelen una modulació que no coneixíem. Tot primer comença un diàleg impressionant entre el martell del tonaller i els galls dels encontorns. El martell pica fort. Els galls situen tots els patis. Cal dir que d'un any a l'altre la sinfonia canvia a mesura que les cases fan recular les terres de conreu. La nostra oïda s'és acostumada als corns precipitats dels autos, que fan tremolar la tela del fons i subratllen els nervis de la terra. Ve el moment que s'acaben aquestes potències d'invasió i llavors, dins d'una placidesa encantada, brillen les teleres blaves d'un carro i craqueix el pas d'un home. Un ocell, tímid, ens diu que la terra és poblada de vims. El rellotge sona amb un so més greu per recalcar les hores i el repic, si bé s'anuega sempre abans d'arribar a la fi del seu conte. Mentrestant, tot s'anima dins d'una llum afluixada. Uns miralls arrodonits d'aigua reposen damunt de les botes. Cada teulat presenta 1000 teules carmesines. El xiprer fosqueja. Les muntanyes van eixint de la boira, una mica platejades, i ve el silenci de migdia. Migdia ens torna la calma. Ara ve el moment d'increpar l'aire de pluja. Què val, li dic jo, aquesta feina i quin profit de terrorer? On és la lleugeresa que dictava aquestes impressions tan deslligades i desavingudes que no formen cap llei de melodia? On és la meva alegria, aire gelós, que t'has begut la meitat de les lletres? Més valia estudiar els nous conceptes de la poesia i fullejar el diccionari encara obert al damunt de la gerra. L'aire de pluja fa resposta amb els meus llavis perquè s'és allotjat en el meu cos
Viu i respira, diu ell, respira i viu. Obre els ulls, no provis mai d'explicar la poesia. Què sé jo? Cinc coloms blancs o de color de llosa, pelluquen sota de la finestra, i tant s'afanyen que tots cinc semblen parlar.